Avui vaig comptar el trajecte del tramvia a l'Hospital dels Meus Pares des de Plaça Espanya. Necessitam respostes de transport públic que siguin potents i que arribin en els grans equipaments que són demandats de molta mobilitat. Que connectarà la Plaça d'Espanya amb Son Espases. Unirà els dos punts en tan sols 15 minuts. Amb el tramvia, Palma serà una ciutat millor. Millor en circulació urbana, perquè el tramvia pacifica el trànsit i guanya velocitat. Millor en transport públic, perquè reforçarà la xarxa de transport virtual i crearà un nou corredor de transport que recorrerà les zones de Quitet de Barnassa, Plaça de Toros i Sant Oliva. Sí, jo crec que és un pla que té com a eixos molt vertebradors qüestions que per nosaltres són molt bàsics, es tracta de mobilitat de la ciutadania, es tracta de fer la forma sostenible, es tracta també de tenir un medi ambient curós i acurat i per tant complint una de les altres normes importants que s'han tramitat en aquestes Illes Balears, que ens hi ha de lluita contra el canvi climàtic i per tant s'aposta per les emissions zero d'aquestes agafoi i seguim fent en totes les inversions públiques de les governes de les Illes Balears i per tant una qüestió absolutament fonamental quan parlem de seguir contra el canvi climàtic, les emissions via transport privat, que sabem que són molt importants, són els treballadors.